Hola, soc l'Anna Benavent, ja com ens han presentat. A veure, jo us parlaré de quins són els reptes que té el CIO. Llavors, la primera transparència que he posat és quina és la descripció del CIO. El CIO és el responsable que hi ha en totes les entitats o totes les empreses, sigui del sector salut o sigui d'un altre, i que s'encarrega de tot el que és les tecnologies de la informació. Pot ser que al CIO se li digui d'alguna altra manera, pot ser director d'organització i sistemes, pot ser cap d'informàtica, pot ser que estigui rodejat d'un equip, que hi hagi un director per exemple, de dades, però al final el que són és el qui marca o el qui té el pressupost per poder decidir o implementar les tecnologies en el centre. I què són les TIC? Doncs les TIC, com que ja s'ha dit en aquesta jornada moltes vegades, al final són la clau, és a dir, són les impulsores que faran que puguem canviar el nostre model de salut. Per tant, si el CIO és el responsable de les TIC, doncs alguna cosa té a dir amb el canvi del model de salut. En els altres sectors s'ha vist molt clar que les tecnologies són claus i principals i que afecten en tot el procés de transformació de producció del sistema. Una transparència com aquesta, com diu la doctora Learte, que està avui aquí present, estaria bé que féssim l'exercici de fer-la, però en lloc de posar un cotxe, posar un pacient. Perquè realment, no sé si tots som conscients de quina és la quantitat de tecnologia que estem utilitzant al voltant d'un procés assistencial. I per tant, això té un impacte que no es reflecteix amb el model de finançament, per exemple, que tenim ara als centres per poder fer tot el creixement tecnològic que se'ns demana. Quina és la particularitat o la característica que tenim en el sector salut? Doncs que el sector salut és un sector molt endogàmic. Això us ho dic jo, que fa 20 anys que hi soc i que he passat per 3 centres, però és que no és un cas únic, és a dir, molta gent va passant d'un centre a un altre i el que des d'Units entenem, com l'associació que volem potenciar un creixement de les TIC en el sector, és que necessitem que es destapi aquesta ampolla, és a dir, necessitem que entri aire i, com també ha dit la Eva, necessitem aprendre dels altres. I, per tant, està bé que fem sinergies no només entre nosaltres, sinó que també fem sinergies fora del sector per poder millorar i per poder aprendre. I llavors la pregunta, que també ha sortit unes quantes vegades al llarg d'aquesta presentació, és: en el sector salut estem preparats per adoptar les tecnologies emergents, exponencials, noves tecnologies, disruptives, digueu-li el nom que vulgueu? I llavors li he afegit una segona frase, que és transversalment en el procés assistencial. Per què? I com també ha sortit en alguna de les ponències que han dit abans, fer un pilot per aplicar-lo amb una casuística d'una unitat que el metge està motivat i que els pacients s'escullen voluntàriament és molt fàcil. I a més perquè sovint tens un proveïdor que et financia tots els gadgets que necessites per fer aquesta petita innovació. Això és divertit, està bé, es pot presentar en un congrés, en una ponència, però això no vol dir que després sigui sostenible i que sigui transversal i que es pugui aplicar a tots els processos assistencials que hi ha a l'organització. Per això la clau no és si estem preparats o no per adoptar-les, sinó estem preparats per adoptar-les i que continuï sent sostenible el sistema de salut. I llavors, en aquesta segona part, que és la que fa més mandra, que és la de quan ja ha passat el moment inicial de la il·lusió de fer coses noves, llavors és quan apareix el CIO. I llavors és quan apareix tot l'equip de la Direcció de Sistemes d'Informació que d'alguna manera s'ha d'encarregar per allò que algú ha decidit que funcionava, encarregat de disseminar-ho i que com una taca d'oli funcioni per tots. I això ja no és tan fàcil, ni és tan divertit, llavors és quan ens queden tots aquells flecos allà durant temps i temps. Per tant, està clar que l'objectiu del CIO, com el de moltes altres persones i professionals en el món de la salut i en els altres sectors, és la transformació digital. Molt bé, llavors, quin és el primer repte que ens trobem? El primer repte és que hem de ser uns facilitadors perquè, especialment en el sector de la salut, tenim uns professionals que són molt actius. Són molt actius, es mouen molt, van a molts congressos, també tenen sinergies amb altres professionals, els assistencials, i per tant, evidentment, volen aportar tota aquella innovació i tot allò que veuen en els altres centres en el seu. És normal, tots volem tenir el millor de tot a casa nostra. Però el que hem de ser conscients és possible a casa nostra aplicar allò que hem vist a la casa del veí? Doncs llavors aquí és quan apareix el CIO, perquè dic el CIO, però és evident el CIO amb tot el seu equip, perquè no és només una persona, sinó que és un equip.
també us poso un exemple que no és meu, que diu és que la innovació és com un camp i les flors que van sortint per allà, i tu les has d'anar regant perquè evidentment que les has de potenciar, però després has de mirar que allò tingui una certa coherència. Per tant, és evident que no podem de forma centralitzada limitar o posar-li valles al camp, però sí que és veritat que hem de posar un sentit comú perquè nosaltres som els responsables de que després allò continuï funcionant, més enllà de la primavera, perquè l'hivern arriba. I llavors així cíclicament. Llavors, en realitat aquesta transparència és la que reflecteix una mica el que passa amb els processos. És a dir, quan et planteges un projecte, especialment si hi ha TICs involucrades i si hi ha proveïdors, tot és molt fàcil, el PowerPoint ho demostra tot, però quan després t'hi poses amb la realitat, i aquesta és la realitat nostra dels CIOs, és que arribar a la meta és molt difícil i sovint et quedes pel camí. Llavors, aquesta és una de les dificultats que nosaltres potser no transmetem, però és el que ens fa tenir aquest paper de ser el barrufet rondinaire, que al final som els que estem posant pegues. No és que posem pegues, és que després al final, quan deixa de funcionar el sistema d'informació, quan es para la tecnologia en un hospital, els responsables som nosaltres. Quan no funciona internet, quan has de fer més clics del compte, és a dir, tonteries, entre cometes com aquestes, els professionals van al departament de sistemes a exigir-los per què això no està funcionant. Per tant, nosaltres d'alguna manera el que hem de tenir és una visió una mica més enllà que no només la il·lusió d'aportar una iniciativa que és molt bona per l'hospital. I no vull fer una ponència que sigui negativa, ni molt menys, només és transmetre la realitat de què és el que nosaltres vivim cada dia. Perquè a nosaltres també ens agrada fer innovació i també ens agrada aportar coses noves i també ens agradaria fer promeses sense pensar en totes les dificultats que hi ha darrere. Però, per desgràcia, ens toca després també mantenir l'altra part. El segon repte que tenim és fer un canvi de la imatge que es té en les organitzacions, especialment en les de salut i aquí a Catalunya, de quina és la imatge dels departaments i dels CIOs i dels directors de sistemes d'informació. És a dir, som una unitat que donem servei? Sí, evidentment que tenim vocació de servei i evidentment que sabem que les tecnologies estan al servei de la salut i no pretendrem que un hospital sigui punter tecnològicament si una tecnologia no ha de fer més eficient el procés de salut. Però això no vol dir que no siguem una unitat estratègica. I, de fet, si tu mires com va el món, totes les empreses tecnològiques s'estan posicionant al capdavant de totes les empreses, siguin o no empreses tecnològiques. I ja no tornaré a explicar allò de l'empresa pionera de cotxes no té cap cotxe, o dels hotels resulta que no té cap hotel. Al final els gegants tecnològics també voldrien entrar en salut, això ho estem sentint cada dia, i per tant el que no podem fer és nosaltres no fer algun canvi en la manera d'abordar la tecnologia en salut. I he posat això de la imatge perquè la veritat és que estem bastant desacreditats. Aquesta és una notícia qualsevol, podria ser aquesta o podria ser una altra, ja no està ni de moda, però el que és veritat és que molts professionals de la salut continuen veient la informàtica com un tema que no els ajuda, sinó que els és un problema. Llavors, això és una dicotomia. O sigui, per una banda, volem que les tecnologies ens ajudin molt, no hem d'obviar que el model o el punt de maduresa que tenen les tecnologies és el que és, o sigui, tenim intel·ligència artificial, però encara les màquines no llegeixen la ment de les persones, que és el que molts professionals voldrien. S'ha de teclejar, s'ha de parlar, vull dir, perquè la màquina tingui la informació, algú l'ha d'entrar. Per tant, nosaltres podem aportar tecnologia, però el que no podem és anar més enllà de les capacitats que la tecnologia ens dona a dia d'avui. I al final doncs és això, és quan hi ha un problema, resulta que la informàtica és el problema, quan tots sabem també que els problemes moltes vegades són organitzatius i com també he dit moltes vegades, és a dir, si tu tens un caos i l'informatitzes, no el soluciones, tens un caos informatitzat, res més. I això és per lo que se'ns fa servir. I el tercer repte, són tres, i acabo, és un tema econòmic, és a dir, nosaltres tenim uns models de financiació, com he dit abans, que no estan alineats amb les voluntats d'innovació que tenen els plans estratègics de les entitats o els proveïdors de salut d'aquesta casa. Llavors, per exemple, hem parlat d'innovació, de 3D o a Vall d'Hebron, però a nosaltres se'ns paga per activitat. Per tant, si tu fas menys activitat, encara que la facis més bé, això no tindrà més financiació. Per tant, no tenim un model de finançament que ens acompanyi. I nosaltres, des de sistemes d'informació, els CIOs, necessitem un pressupost, perquè en els proveïdors que també esteu aquí ens finançareu si fem un pilot petit i acotat.
però no ens finançareu quan estem parlant de fer telemedicina per centenars de milers de ciutadans. Per tant, està clar que hi ha una problemàtica que hem de solucionar a nivell global. I després aquí us he posat una altra transparència, que és quin és el percentatge de pressupòstic que hi ha a les organitzacions respecte al pressupost general. Llavors aquí hi ha unes estadístiques, la majoria estan per sota del 2% aquí a Catalunya, i està clar que si tu vols innovar i introduir la tecnologia a dintre del sector, hauries de tenir uns percentatges en la inversió de TIC que fos més alta. D'acord? Ja està, llavors ja només per acabar, dir-vos que el CIO, en realitat, com l'hem de veure, és com un aglutinador, un alineador de totes les iniciatives que nosaltres, evidentment, estem molt contents que estiguin a dintre de les nostres entitats, perquè el que hem de fer és alinear-les i definir una estratègia digital que ens permeti avançar en aquest segon. I, evidentment, el que hem de fer ara és tenir unes organitzacions que estiguin impulsades per dates. I ja està. Moltes gràcies.